Hola, professora. Qui vol sortir a fer la resposta? Jo! Marta! No. Marta, ho has fet genial. Qui vol sortir a fer la següent? Jo. Vale, pues si no vol ningú, surt tu, Nijai. Tots els que heu sortit teniu un positiu. Feu flexions, vinga. Ara quina hora és? Pau, dona'm el mòbil ja! Dona'm el mòbil ja i no em repliquis. Però que només està mirant l'hora! És igual. Però tu has vist tota A la la sala classe? de guàrdies. I et ficaré l'Alexia, et cagaràs.